L'Elàstica, amb Eduard Díaz, Cristian Romero, Sergi Pozo, Nil Remus, Àngela Llach i Àlex Sabater. Molt bona tarda, setmana perfecta pel Barça, amb victòria a la Champions contra l'Eintracht i a la Lliga contra l'Osasuna. Diem perfecte perquè es van guanyar els dos partits i perquè, tot i ser partits molt similars contra equips que es tancaven bé darrere, els de Flick van saber madurar el partit fins a fer-lo caure pel seu propi pes. A la Lliga seguim líders a 4 punts del Madrid i a la Champions ens queden 2 partits de la primera fase i veurem si guanyar-los ens servirà per poder entrar al top 8 que dona accés directe als vuitens de final. La veritat és que els resultats van acompanyar i que, tot i que no depenem de nosaltres, si aconseguim els 6 punts és molt probable que ens estalviem els 16 de final. Però si una cosa fa feliç a un barcelonista, a part de possibles retorns de Messi o d'arribar algun dia a la regla 1-1, és que el Madrid punxi. I els de Xavi Alonso, Xavi, quédate, sisplau, van perdre contra el City a la Champions amb un joc gris i un Bernabéu que comença a xiular tot. A la Lliga, Xavi Alonso va aconseguir salvar el cap amb una victòria contra l'Alavés que no ha acabat de convèncer ningú. Es van passar anys parlant de Messi dependència i a la capital, si no marca Mbappé, no ho fa ningú. En el futbol tot pot passar, però no sembla que aquesta sigui una gran temporada per al Real Madrid. Aquesta setmana també comencem la nostra participació a la Copa del Rei, de la qual, recordem, som vigents campions, i diumenge visitem el Madrigal, un dels camps més complicats de primera divisió. Com veieu, tenim moltes coses a comentar, així que pugeu la veu de la ràdio, que arrenquem! Molt bona tarda, Àngela Llach. Bona tarda. Edu Díaz. Què passa? Sergi Pozo. Molt bona tarda. I Àlex Sabater. Bona tarda. Tornem a estar aquí, tornem a tenir notícies del Barça, del Madrid sobretot, perquè Déu-n'hi-do el que està passant per allà per la capital. Recordem on t'ho vam deixar la setmana passada. Recordem que l'Àngel ens va trucar, arribant al camp, per jugar el partit contra l'Eintracht de Frankfurt, partit que al principi compta, Sí, es va complicar, I al final, sembla mentida, però ens l'arregla Jules Koundé, amb 2 cops de cap. El segon... Qui ho diria? Bé, el segon és un golàs, les coses com són. Però no... Fixa't quan remata que se la mira com dient entrat. Sí, sense intenció de gol, No sé, és Koundé. En tot cas, el Barça aconsegueix la victòria, però repassant Champions sí que ja fa dies, suposo que tothom ho té ja força oblidat, però si hem de ressaltar alguna cosa va ser que el Madrid sí que va ensopegar contra un Manchester City que trobo que a mig gas... No, va perdre contra Guardiola, per tant, contra el Barça. Per tant, el Barça va guanyar a la Champions al Madrid al Bernabéu. O sigui, el Barça va guanyar 2 partits de Champions en 2 dies. 2 partits de Champions en 2 dies. O sigui, un d'ells al Madrid. Deu ser rècord, això. Rècord, ja ho farem. Amb màquina del temps d'aquí uns anys ho fem. 2 partits en 2 dies de Champions. Bé, crec que tothom va veure una mica la imatge del Madrid. Torna a ser un equip que no és capaç de plantar cara a un gros com el City, i a mi em va donar aquesta sensació que un City amb pràcticament mig gas va guanyar un partit que semblava ser molt difícil al Bernabéu, però Guardiola crec que no va tenir gaire problema. Jo crec que el City està jugant a mig gas perquè tenen en Guardiola d'entrenador, que ja no és ni top 10 històric. Ja se li està fent gran al món del futbol, jo crec, últimament. Però bueno. Què diu aquest tio? No ho sé, jo de veritat no li val ni que guanyi Guardiola al Bernabéu, ni amb aquestes. Jo és que el veig antiquat com a entrenador. I què us va semblar el consell de Quemé con la suya? Sí, que això m'ha agradat, aquestes declaracions, però bueno, és que Pep Guardiola en tema de declaracions sempre m'ha agradat bastant, Home, crec que és una popular opinion, no? És la típica, crec que aquí ho vam comentar de fet, de si marxes, que sigui amb els teus ideals una mica, perquè al final marxaràs deixant a Vinícius fins al minut 90 tot i que no facis res i aquestes coses, però bé, crec que estem tots d'acord. Ahir un d'aquells tarats mentals, que no sé quin és, dels que surten al xiringuito, un dels del Madrid, deia que ara el nou plan de Florentino és deixar a Xavi fins a la Supercopa d'Espanya i allà determinar si té equip per aconseguir algun títol aquesta temporada o no i fer el fora o no, depenent de la Supercopa de... Jo a Twitter fins i tot he començat a llegir que cada partit és un ultimàtum. Cada partit. Si perds contra l'Alavés estàs fora, si perds contra l'equip que li ha tocat a la Copa del Rei estàs fora. De fet, jo crec que contra l'Alavés, si arriba a perdre, ja sí que era el remate final. Home, però un ratxa. Sí, ara ja és una mica... Bueno, cada partit pot ser l'últim partit. O sigui, es parlava del City i encara el van aguantar un partit més. Sí, perquè va donar bones impressions contra el City, però és que és això, o sigui, jo crec que ara qualsevol partit que li surti malament ja està. Sí. Però bé, ja tindrem temps de parlar al Madrid. Primer escombrarem una mica cap a casa i parlarem d'un Barça
que tenia un partit a priori fàcil contra l'Osasuna, i al final va ser un partit d'aquests entrebancats que costen una mica, on el rival les va tancar de manera excel·lent, jo crec, i on va haver-hi la polèmica del gol en fora de joc pel peu de Rafinha, que acaba sent gol de Ferran, la línia força estranya, però si podem ressaltar sobretot una figura d'aquest partit, i ara vull que en parleu perquè com l'hem trobat a faltar, és Don Rafinha. Torna a ser important i torna a donar-nos la victòria. Jo, començant pel fora de joc, no sé si et sembla bé, Sí, tant. però, hòstia, la norma del fora de joc, no?, implica que cap jugador pot estar més endavant de la defensa perquè hi ha un guany, no?, de proximitat amb la porteria. Llavors, si hi ha un passe endarrere que fa que el jugador, quan la rep, és a dir, el jugador deixa no treu avantatge de la seva posició inicial, no té massa sentit que això continuï sent fora de joc. Per això ara hi ha una norma que em sembla que s'està estudiant i no sé si ja està mig aprovada, que és el fora de joc d'Arsène Wenger. No, però aquell encara és pitjor. És tot el cos. Aquell és tot el cos. Però seguirem tenint el mateix problema. Clar. Perquè si ara és que sobrepassi una mica el cos de l'altre, llavors serà si ja havia deixat de sobrepassar el cos de l'altre o no. O sigui, al final quedarem allà mateix. Sí, però jo crec que serà un futbol molt més vistós en quant a gols i efectivitat, perquè hi ha 1.000 gols en el món del futbol que són per mil·límetres, que dius, mira... Doncs per mi és super negatiu, això. Perquè crec que el que són mil·límetres avui dia... No, pel Barça segur, Sí, no. Sí, clar. A part de que nosaltres haurem de tornar a aprendre a defensar, jo per mi crec que el que són ara els mil·límetres de sobrepassar el que estem veient al fora de joc actual, després seran els mil·límetres pels quals no ha sobrepassat el cos sencer de l'altre jugador. És que al final crec que... És el mateix però al revés. Exacte, en comptes de menys serà més. Vull dir que... Sí, jo no acabo de veure-ho, No però en tot cas fer que una passada enrere mai sigui fora de joc em sembla bé. Però jo crec que si és fora de joc, és fora de joc. Clar, però o sigui, jo crec que tampoc, o sigui, no pots agafar-te la norma aquesta de que si un s'ha passat enrere no pot ser fora de joc, perquè a vegades hi ha jugades on el porter penja la pilota, la toca un delanter que està en fora de joc i guanya una possessió de pilota, no, i després acaba en un contraatac ràpid, però el delanter que recupera la pilota, que la toca amb el cap, per exemple, està bé de fora de joc. Per tant, en aquest cas sí que estaria ben pitada, i això no... Però no és endarrere el passe, en aquest cas. Sí. No. Jo estic dient saque de porteria. Sí. El delanter la passa enrere al mig camp per guanyar la posició de pilota, i el delanter ben fora de joc, i aquestes es piten. Quin davanter ben fora de joc? El que remata de cap, clar. Qualsevol. Però l'Edo diu que el passe en el jugador del fora de joc sigui un passe endarrere. Però és que... Però és un passe enrere, això. No, però el teu és fora de joc abans. És en el del cap. Jo t'he dic, si fa un passe enrere, que no sigui fora de joc. Per exemple, el que deia en Pozo és una passada de Joan Garcia cap a Lewandowski, perquè la gent home, si estan fora de joc, estan fora de joc. Si estan fora de joc, Lewandowski és fora de joc, però la passada enrere de Lewandowski llavors no és fora de joc, és l'anterior. Bé, clar, això s'hauria d'estudiar. Segur que hi ha alguna mena de trampeta per la qual no és vigent aquesta norma, per tant, no ho sé. També t'he dit, la veig molt més vàlida que el tema del Wenger, perquè és que no... Jo el Wenger no ho veig gens clar. I a part, això és un canvi, crec que massa gran en el món del futbol, i pels defenses és un... Hi haurà molts més gols. I que tampoc soluciona res. Exacte. Perquè estarem allà mateix. Sí, no sé, amb el tema dels fora de joc hi ha moltes coses a millorar. Crec que al final, això del... A veure, en sèrio, això del VAR, de que surti un mil·límetre de la punta, el tac de la bota, això és ridícul. Sí, sí. Hauria de ser, tu, si el tronc està més o menys alineat, en cas de dubte, no hi ha fora de joc. No, i l'altre que és ridícul és que un fora de joc que és claríssim, que es veu claríssim, deixin acabar tota la jugada, deixes córrer, jo què sé, 3/4 de minut o un minut. Amb lesions que pot haver-hi... Jo sóc el màxim defensor de que si el Linier dubta, sempre deixes continuar. Però hi ha vegades que saben perfectament que és fora de joc, que és probablement de metre i mig, i deixen potser 20 segons més de jugar, que dius, va, home, i tots els defenses es queixen, i a més, el Barça és un gran perjudicat d'això, perquè primer, tenim la defensa superadelantada, segon, fem servir molt el sistema del fora de joc, i tercer, si deixes continuar, cada jugador s'ha de fer una carrera de 30 metres enrere, que igual no era necessari. No, i a part que després, on te poses el punt per dir, vale, tu estàs atacant, estàs en fora de joc, et deixen seguir, la defensa rival toca la pilota o el que sigui, però tu tornes a recuperar i després fas gol, l'àrbit té un merder aquí que no vegis, perquè fins on te vas enrere per anul·lar aquella jugada per fora de joc previ o no. I després hi ha gols com el de l'Alavés, que no era fora de joc i piten fora de joc. Sí, és acollonant. Per sort van acabar la jugada i va veure que no. De fet, recordo un gol d'Aubameyang en el 0-4 famós al Madrid, que tothom va deixar de defensar, que va ser el que va celebrar així amb la bola de drac, i era gol, i mira... És que n'hi ha hagut molts, que semblava, us recordava que era el camp de l'Alavés, no?, d'Araujo de cap,
a l'últim minut, també amb Xavi. Ara no el que, recordo. sí, una centrada i remata de cap i guanyem 1-0 al minut 80 i pico, tothom pensant que era fora de joc i no ho era, vull dir que... Jo crec que això també deixen seguir les jugades, perquè moltes vegades sí, pot ser molt clar, i jo estic d'acord que sí, que si són 5 metres i tot s'ha de pitar, però això de que deixin seguir amb els fores de joc tampoc ho trobo tan malament. No, jo prefereixo això, però sí que és veritat que a vegades m'emprenya que és claríssim, que jo el veig des de casa, imagina't un línier que està allà, vull dir, és un professional, vull dir que tal. Però bé, el que està clar és que a tots els davanters els hi diuen acaba jugada per si a casa, això sí que ho veiem a tot arreu. I qui va acabar jugades, i de qui estava parlant al principi, era de Rafa. El senyor Rafinha torna de la lesió, sembla que Flick el volia dosificar d'alguna manera, tampoc donant-li una excessiva càrrega de minuts, i de moment els està aprofitant de 10, i crec que la gran millora en el joc del Barça, que aquí moltes vegades ho havíem comentat, que per la falta de Rafinha potser el tema de la pressió i tal, jo veig una millora amb la pressió, nois, jo no sé si estareu d'acord, sí, però el Barça mossegant a dalt torna a ser perillós. Jo crec que arrastra tots els altres, i de fet crec que és una bona notícia pel barcelonisme que hagi tornat Rafinha, però crec que és una mala notícia pels seus companys, perquè quan no van a pressionar has de currar el doble, queden en evidència però total, o sigui, veus Rafinha tot sol pressionant i els laterals o a més és superexpressiu perquè s'enfada i demana que la gent pugi i vagi a mossegar. Però sí que és veritat que s'ha notat una mica més de pressió a la sortida de bola d'equip rival, que és el que necessitàvem per poder jugar amb la línia tan avançada. La intensitat. Sí. La intensitat. Sí. Fa de capità dins del camp, sense braçalet moltes vegades. És que és el capità del Barça. L'altre dia el canvien perquè entri De Jong, li dona el braçalet i és una imatge que costa de veure, de dir, ostres... Bueno, és que clar, intensitat i De Jong a la mateixa frase és una cosa que no... L'actitud és tan diferent, vull dir... I a part, ara mateix capitans haurien de ser Rafinha, Eric i no sé, triem algun altre, però en tot cas sí, Joan Garcia, perquè és l'únic que de moment s'està salvant de totes bueno, però fa molt poc que ja és encara en poder notar els valors. Lamin, home, se'l posaria aquí el turmell o així, Lamin jo crec que és l'únic jugador del Barça que no el veig siguent capità de moment. Sí, home, sí, Lamin capità. No, li falten uns anys de maduresa. Té un altre rol Lamin, jo crec. És com, no sé, com Piqué en el seu moment, que no era capità però tenia un altre rol i... Jo crec que ens ha anat tan bé la picada de morro que li van cardar amb la Kings League i el Madrid, ens ha anat tan bé. Sí, és un altre Lamin també. Ha baixat una mica. Jo crec que això ha sigut genial, Va sortir unes declaracions al seu amic, sí, estava ell amb els col·legues a Post United, que deia que el Lamin ara era millor que el Lamin que havíem vist contra l'Inter, però que li falta la motivació no s'ho creu ni ell, d'un partit important i que ja ho veuríem. El seu col·lega en Soja deia que després, que si arribéssim a una eliminatòria com la de l'Inter, allà també es veuria fins i tot encara més. A veure, jo... A mi si no m'ho diuen Hasselhart, no... Molt tapat Hasselhart també últimament. Home, clar! Bueno, molts programes que no sortia aquest nom. A Sevilla la valia bastant al camp del Betis. Tens notícies, Àngel? No, però... Sí, va sortir a escoltar. Va celebrar, tots, però vaig veure les imatges i tampoc va celebrar tant. Vull dir, van anar per ell. Però el van fer fora mig partit, no? Crec. Bueno, el van fer fora. Li van dir... El van invitar a marxar. La teva seguretat no està dient, sí, acompanya'ns per tu, saps? Bueno, aquella cosa de... Però sí que és veritat que no està fent clips a TikTok, ni vídeos, ni històries d'aquestes, no? Però heu tractat mai amb un adolescent? És a dir, els adolescents es passen... Bueno, tu, Sergi, has tractat amb molts adolescents. Bueno, sí, alguns. Quants es passen allà? Papa, no vinguis a saludar, no diguis res. Ai, imagina't que el teu pare tingui un puto canal de Twitch. Vull dir, clar, és que... I que digui, Arguiñano, mis respetos, mentre està fent una tapa de xocos, saps? O que vingui a fer un petó un maniquí dient que ets tu, Clar, tio. Es fa un mural, ja és encara més gran que la teva. A veure, estem parlant de Hasselhart, i ja està. Bueno, lo del petó al maniquí també va fer la porta, I tampoc va acabar gaire bé aquella història. De fet, una persona de Llagostera va anar a fer una petita intervenció a la Quirón, allà a prop del Camp Nou, i de cop diu, hòstia, vaig veure una persona amb gorra petita passejant 2 Dobermans i era Hasselhart. Vull dir que és un tio que li agrada que el vegin i li agrada que fer-se veure, ja està. Aquí som molt de Hasselhart, en aquest programa. Sí. És un nom que ens agrada, se'ns canvia la cara, De tots els pares de jugadors del Barça ara mateix, Hasselhart... A veure, hi ha hagut autèntics villanos, Pare de Neymar, pare de Messi, germà de Ronaldinho. Germà de Ronaldinho. A tu et representa Hasselhart com a pare? No. No. De fet, Lídia, tapa't les orelles. Per edat el representa més com a germà, no? Sí. De fet, sí, crec que sí, és una mica més. O com a pare de Hasselhart. També. Sí, o com a... Bueno, no.
Perdó. El que està clar és que seria un gran invitat per l'Elàstica. Home, Hasselhard, mare. No, però jo marxaria i deixaria que fes el programa ell sol. Jo crec que ja podríem plegar. Podríem marxar? Hasselhard no, i és l'últim és que programa jo patiria molt, O sigui, jo li diria, ¿qué piensas del Madrid? ¿No? Y conseller, son los hijos... No, para, vamos, piénsalo bien, ¿sabes? Si tu li dius què pienses del Madrid, te'n vas i ja tens el programa fet per una hora, El deixes aquí, no, sí, el programa. Si fem 4 clips, a veure si ja... No, però jo crec que hauríem de portar-lo, però no parlar de futbol. O sigui, en plan, la tortilla de patates con cebolla, sin cebolla, saps? O coses així. Perquè si no la liem. No, i depèn de l'opinió que donguis, igual se t'enfada, Vull dir, com diguis sin cebolla i ell sigui igual ja l'has posat la mà a la butxaca. Una navalla... A veure, Hassel. Comentari de la navalla... No, home, no. Home, una navalla perquè aquest senyor recordem que va Eduard, tenir... molt malament. No, el van punxar, El van apunyalar. Vinga, va, Robert. Són uns racistes, són uns racistes. Dos no s'apunyalen si uno no Clar. En tot cas... Jo estic al teu equip, Pozo. Qui pot Sí, acabar... heu demostrat, és igual. A mi se m'ha fonat molt per altres coses. El teu va ser molt pitjor. El teu va ser molt pitjor i tots estem d'acord, jo crec. En tot cas, qui pot arribar també a les punyalades pot ser Ferran amb Lewandowski. Per què? Perquè ara tothom esperàvem. Ojalà, perquè no encertaria ni una, perquè Ferran l'apuntaria en el seu. De fet, però Ferran és el típic que te'n falla 5 Sí, i la del cor de la cara, saps, el tio? Ferran, justament, A veure, va. el dia que tu no vas venir, venia de fer un recital i aquí se'l va elogiar. No. Bueno, un moment. Demano paraula. Un recital eren 3 gols davant de porteria No, però Són 3 gols de 9. i l'intent de xilena de l'altre dia, què en penseu? era difícil i quasi la carda, sisplau. És que crec que esteu esperant ja el mínim error de Ferran Torres per tirar-li tot a sobre. Jo us entenc, Sé que sempre ho hem dit que en principi... A veure, és un tio que se't fa dur, perquè Sí. no saps si estimar-lo o odiar-lo. Quan et falla un en un partit important et cagues en tot, però si estem tots d'acord. És un bon recanvi. Però quan fa les coses bé l'hem d'elogiar, no? És un bon recanvi. Home, has canviat molt el teu... És un bon recanvi, és un tio que et surt de 1070 i t'apressiona i t'ha dit... Acceptes 30 milions per Ferran? Bueno. Bueno. Jo hasta els hi poso un llacet, si volen. Joder, pels 30 li milions. regalo de Però Jong. digue'm quin bon recanvi tens per 30 milions. No, però no, ja t'he dit, jo crec que Ferran, ara en sèrio, ara parlo seriosament, jo crec que Ferran s'ha de quedar al Barça, però no pot ser el davanter titular. És que crec que estem tots d'acord amb això. Però ara mateix, en aquesta temporada, qui poses, a Lewandowski o a Ferran? Jo Lewandowski. Mira, jo Ara mateix? jo et vinc a portar dades a veure si t'acabo de convèncer. Va. L'any Jo passat fico no miris Rafinha. la pantalla, sempre que em dius que no miri... coño, Vale. Datos no opiniones. L'any passat, Oh, és l'any maco. passat crec que tots estàvem d'acord que Ferran Torres era un bon revulsiu del Barça i va marcar prou bons gols, no? És que no Estàs d'acord amb mi? Sí. Vale, doncs Ferran Torres ja porta més gols que la temporada passada amb la meitat de temporada. Ja, No et sembla suficient bona dada com per Però- tenir-lo... O sigui, estem parlant que Robert Lewandowski porta 8 gols i Ferran Torres en porta 11 i diria que porta bastantes menys titularitats. I Ferran estem Torres. parlant de que No. l'any passat... No, que Jo va. crec que ha jugat Deu anar aquest 50-50. Ha jugat més Sí. Torres que Ha jugat Lewandowski, més segur. Ferran que Busca minuts, però... Lewandowski. Però segur. més que dades, si anem a mirar un jugador, un killer pel Barça, un nou pur, que no et pot fallar, a tu et dona aquesta sensació i aquesta no, però jo crec tranquil·litat. que estic I que el Ferran, Barça, estem i que el parlant Barça d'aquesta porta temporada. els mateixos Sí, gols que però la temporada a mi passada. a mi aquesta Vull dir que temporada- no ha millorat la temporada del Barça. O sigui, estem igual que la temporada passada. A nivell de gols, De fet, igual. després tinc una dada per demostrar-te que sí que hem millorat que abans que la Bueno, temporada passada. però estem a nivell de gols estem als mateixos gols que la temporada passada. T'ho miro. A mi, per més bueno, gols- estàvem als mateixos gols fa, ho vam dir, no? Sí, no, estem igual. Per més gols o millors números que pugui tenir Ferran aquesta temporada, segueix sent un jugador que jo en un partit decisiu de Champions el veig sol davant de porteria i no tinc clar ni em dona seguretat De que que la marcarà. vagi- La que va fallar a Stamford Bridge és que exemple. torres més altes han caído, eh? No cridis tant, Perdó, que perdó. s'acopla. Que mono. És que la gent gran es posa nerviós. No, però, a veure, sí que és veritat que de cares... Està fent una gran temporada. Sí, no, i de cares a la temporada que ve volem tots un nou, però a veure, qui digui que no, és que, a veure, no pot ser tan conformista. És el Barça i el Barça necessita un dels millors nou del món, i Ferran no ho és. Vale, estem Però d'acord. Lewandowski tampoc. Vale, però Ara avui mateix. dia jo poso a Ferran abans que Lewandowski I de tant. titular. Exacte. Perquè m'està oferint més. Heu de Prou. resar perquè Cardiff 10 gols al Mundial Mira, i vingui un club i digui Mira. uau, vaig a donar un de la Premier, vaig a donar 90 milions per Ferran. 90 milions no te'ls donaran ni per Ferran ni... Home, però si és boníssim, millor davanter de la història. És més probable que dilluns que ve ens toqui la loteria, Edu. No sé jo. he trobat la dada. Va, El Barça, actualment aquesta temporada, porta 17 partits jugats, 49 gols a favor i 20 en contra. Temporada passada, a mitjans de temporada, o sigui, amb 19 partits, portava 51 gols, o sigui, 2 gols més, aquí i 22, 2 gols menys.
però estem parlant de que són amb 2 partits més, o sigui, el Barça quan jugui 2 partits més ja veurem. Per això, que estem igual. Però l'altra dada és que el Barça aquesta temporada amb 2 partits menys portem 43 punts i la temporada passada en portàvem 38. O sigui, estem parlant de que el Barça està 5 punts per sobre que la temporada passada. Però no va ser aquesta època la que aquesta era l'època dolenta del Barça que vam tenir, i ara mateix estem fent millors números que la temporada passada amb 2 partits menys, o sigui, a la que fem 2 partits més, doncs... I sembla mentida, perquè crec que tenim una mica l'efecte Mandela de que la temporada passada érem imparables i que aquesta estem bé. Però perquè la temporada passada és el canvi. És que veníem de molt avall, Ja, però és que la sensació és molt diferent, realment estem ahir, vull dir. Sí. Però o sigui, dubteu que guanyarem la Lliga, ara en sèrio, la podem perdre, però jo crec que la Lliga està molt bé. Si parlem de regularitat, el Barça està per sobre del Madrid. Sí, però jo crec que el Madrid és un equip que ara mateix està en un pou, i el dia que surti d'aquest pou serà un rival dur d'acabar de guanyar. Sí, sempre. Això de sobrat, guanyar la Lliga sobrats i covets, sobrat, no. No, sobrats no, però em refereixo que l'any passat vam guanyar la Lliga B, quants punts hi vam treure al final? Vam guanyar la Lliga B vam poder relaxar-nos al final, i havem fet l'idiota màxim durant tot el novembre, fent 2 punts de 11 o no sé què. El Madrid tenia l'ancelotismo a pie del canyón, també. No, ja ho sé, però jo, o sigui, cuidado amb Ancelotti, jo com a culer, diguéssim, jo estic tranquil amb la Lliga. Jo també. És a dir, podem ensopegar, però crec que... O sigui, a diferència del Madrid, tu tens un entrenador que té una forma de jugar que el defineix, uns jugadors que més o menys ho apliquen, hi ha problemes amb la defensa, l'equip no pressiona quan no hi ha un, no hi ha l'altre, però ets reconeixible. Això al Madrid no li passa. Sí. No a Madrid se li engustipa Mbappé, macho, i com no surti Florentino rematat de cap, o Mateo Laoz, o algun d'aquests que tinguin, o del Cerro Grande, no sé qui marca. I de fet, ara que estava revisant els números, si ara guanyéssim aquests 2 partits que ens queden per arribar a la mitja temporada, aconseguiríem 49 punts, que estaríem rossant els 50, que seria un molt bon principi de temporada, però és que no igualem la primera part de la temporada amb Xavi Hernández de 50 punts en 19 partits. Sí, clar, podeu deixar Xavi Hernández tranquil. 39 gols, saps? O sigui... Bueno, però a veure... Era 1-0, 39 gols marcats, però te'n van fotre 7. Sí, clar, si guanyàvem 1-0. 7 en mitja temporada. 7 en mitja temporada. És que clar, són molt bones... I era Araujo o Christensen a la defensa, I ja que estic amb dades, vinc a portar una altra dada. Hòstia, que jo crec que ens animarà. Ojo el ingeniero. He fet recerca. El Barça, en el que portem d'any 2025, ha marcat 100 gols a Lliga. Vale. Aquest número només es repeteix a la temporada 2018, a l'any 2018, on el Barça marca 102 gols. Som l'únic equip en l'any 2025 en arribar en aquesta dada. Se'ns cauen els gols des del Barça del 2018. Sí, és el que té quan t'encarten 3 per partit, que n'has de cardar 4 per guanyar. Això sí que és veritat. Per tant, si aquest cap de setmana marquéssim 3 gols, estaríem per sobre de les dades del 2018 del Barça. Tenim un altre partit, no? Ja és l'últim de la temporada. Aquest diumenge juguem a Villarreal a 4:45. Sí, que abans i el pròxim partit és... Ara és la ceràmica. Ah, vale. El pròxim partit és contra l'Espanyol al gener. Bueno, quasi dic Miami, Més o menys. Hauríem d'estar de vacances els jugadors del Barça ja tirant cap allà. Però dic, hi ha una altra jornada abans que això l'Àngel ho sabrà. Hi ha una altra jornada abans d'acabar... No, el dia 3 de gener juguem contra l'Espanyol. Sí. Què? A casa de l'Espanyol. Què? Ara el Barça té 2 partits. Cuidado amb l'Espanyol. L'Espanyol està a Europa. El Villarreal, que amb un partit menys, si el guanya... 2 menys. No, clar, ara en té 2. Si guanyés els 2 partits es posaria segon. Vull dir que juguem contra segon... No, si guanyés un es posa segon, no? No, perquè guanya el Madrid. Si guanyés els 2 el Villarreal es posaria segon. Però clar... estem bé, jo què sé, jo confio que guanyarem. Però i quan anem a jugar a la Supercopa de... És el que anava a dir ara, i és que el dia 7 de gener juguem el partit, bueno, juguem com a locals però no juguem a casa, contra l'Atlètic Club de Bilbao, i per tant entenc que el dia 10 o 11 de gener... És amb la jornada 19. Exacte, el dia 10 o 11 de gener seria la final de Copa de... Bueno, sí. Qui hi ha Barça Atlètic i per l'altra banda? Madrid Atlético. Els de cada any. Sí, el de sempre. Els 3 i l'Atlètic. Sí, però l'Atlètic Club, una mica la nineta de la Supercopa. Hem esquivat una bala guapa, Heu vist el penal que vaig xutar? Hem esquivat una bala guapa, Nico, sí. No, però jo dic que l'Atlètic sempre és el típic equip que a mi
a lo que són copes, supercopes No, i a així, un partit és perillós. és l'equip Sí, que menys m'agrada trobar. Però sense cap mena de dubte, jo crec que d'aquesta Supercopa dels 4 equips que hi ha, si nosaltres som el Barça, prefereixo qualsevol o sigui, prefereixo que me toqui el Bilbao que qualsevol. I si passem, preferiu el Madrid o l'Atlètic a la final? Jo vull el Home, Madrid a la Madrid. final. Jo també. Home, sempre vols un Madrid. En el punt d'ara, bueno, i a part de que sempre vols el Madrid, jo crec que ara mateix és un moment per fotre un cop a la taula. I a part, recordeu-vos que serà la semifinal contra l'Atlètic o la final contra el Madrid. Això ja està claríssim. I ara anava a dir que també, que si arribéssim a l'hipotètica final, és un gener carregat de partits. Avui tenim els 2 partits de Champions, els partits de Supercopa i 3 partits de Lliga, comptant que potser el dia 14 o 13-14 de gener torna a haver-hi Copa del Rei. Llavors si guanyéssim del partit de demà. Estem parlant d'una aturada de Nadal necessària, igual que l'aturada de publicitat, que també és necessària. Ara ens veiem. Ja hi tornem a ser, i ara passarem una mica al que també ens va agradar la setmana passada, que és parlar d'un Madrid que sembla que no aixeca cap. Bé, el Madrid tenia un examen molt important, sobretot el senyor Xavi Alonso, que era a Vitoria aconseguir els 3 punts contra l'Alavés. Crec que tots pensàvem que si no aconseguia la victòria al Madrid, la qual compta perquè la va tenir fotuda durant una estona, aniria despedit. Al final el Madrid aconsegueix guanyar el partit amb un Rodrigo que, s'ha de dir, està agafant confiança i ho està fent una mica millor, portava molts partits sense marcar, finalment va fer un grandíssim partit contra el City i va aconseguir el gol de la victòria pel Madrid ahir, però les sensacions són de sí però no, una mica alguna etapa el Barça ha tingut així i sabem que per l'aficionat això és fotut. Sí, bueno, jo crec que treuen el resultat però estan en lo de sempre. El futbol que presenten és el mateix futbol de sempre i que treuen el resultat perquè al fin i al cap són el Madrid, tenen una plantilla amb jugadors que un jugador val el mateix que tota la plantilla de l'Alavés. Sí, és veritat. I això decanta molt el resultat en el sentit de són gent 10 vegades millor que el seu rival. Sí, però sense un joc que acaba de convèncer. En quant a equip són iguals ara mateix perquè presenten futbols que no diuen res, però les individualitats és el que marca un resultat. I després també hi ha l'efecte crida, és a dir, tu ets un equip petit o mitjà i dius tu aquest any aquests tios els podem guanyar, saps? I això t'envalentona i això ens ha passat també a nosaltres, tio, que ens venia aquí l'Elche Camp Nou, tio. De fet, l'època de l'Europa League jo recordo jugar a Lliga i que els equips s'ho creiessin de veritat. I era complicat, per això que ara el Madrid té molta feina per revertir això. No sé si el canvi d'entrenador serà la solució ideal o no sé si... És que clar, com arregles una plantilla parcialment destruïda per dins? Com ho fas? Bueno, no sé si la paraula és destruïda o que han perdut el control i realment hi ha aquest conglomerat entre Bellingham, Vinícius, Courtois, Valverde, que es diu que controlen el vestuari. Però jo crec o sigui, amb la situació del Madrid sempre estem parlant de que Xavi Alonso, de que això de l'altre, jo crec que és dels pocs equips que he vist que estan en una dinàmica dolenta i s'estigui apujant bastant més a l'entrenador que a la plantilla. Per part de qui? D'aficionats? Per part d'aficionats. Jo crec que sí. Jo crec que l'aficionat del Madrid està més enfadat amb els jugadors que amb Xavi Alonso. Sí, jo crec que sí. Sí, tot i que la premsa sí que està apretant força Xavi, Li van treure el tema de la Hisenda, li van treure el tema de que Arbeloa podia ser el seu substitut. Amigo o conocido? Sí, no sé. De fet, crec que si Arbeloa és el següent entrenador, crec que celebra també. Igual ara això és un clip de l'hòstia, però Xavi quédate, però si viene Álvaro també... Arbeloa 4 Champions després tocant l'elàstica. Sí, no. En tot cas, jo crec que tots estem una mica preocupats pel futur de Xavi Alonso, però hi ha una persona que precisament ha preparat una carta, igual que la que li van fer a Messi, però jo crec que una mica diferent, espero, sobretot Àngel, però sobretot encandila la gent també del Madrid amb les teves paraules a Xavi Alonso. Vinga, va. No tenim... Avui no tenim música avui, Si vols podem ficar la mateixa que l'altre dia. Si la tenim a mà, així s'acompanya, si no... No. Si no és igual, endavant. Vols que faci el soroll del mar? No, és igual. Li foto així, a capella. Qui és això? No. Una cabina, no? Vinga, va, a capella. Hola, Xavi Alonso. Et preguntaria com estàs per començar aquesta carta, però crec que qualsevol persona que estigui una mica al dia de l'actualitat del futbol ja ho sap. Sembla que el nom Xavi, ja sigui en B alta o en B baixa, no és el que millor sort porta en el món dels entrenadors. És curiós, però els dos Xavis, com a entrenadors, haureu estat casos força similars. Sí, dic haureu perquè malauradament no fa pinta que segueixis gaire més temps com a entrenador del Real Madrid.
En la meva opinió, realment no crec que siguis un mal entrenador de futbol pel que fa a l'aspecte tàctic i tècnic. Ho vas demostrar al Bayer Leverkusen. El problema sembla ser si ets un bon gestor de vestidors, que al final és el que acaba definint si ets un bon entrenador en aquests nivells. I clar, no és gens fàcil manar quan tens tants galls dins del mateix galliner, tots amb ego, poder, titular assegurat o pilotes d'or imaginàries. El que passa és que tinc la sensació que la teva etapa com a entrenador del Madrid és com aquella patada de Nigel de Jong que et va donar el pit a la final del Mundial. Tècnicament continues el partit, però tothom sap que ja no estàs en condicions de dominar-lo. Arribar al Mundial... arribar al Madrid al final és això. Si no guanyes és culpa teva, si guanyes és gràcies a la plantilla, i si empates ja estan buscant el teu substitut a Google abans que acabi la roda de premsa. Un entorn molt estable i molt pensat per treballar a llarg termini. I potser aquí és on em ve al cap una frase mítica de Guardiola en una sala de premsa la setmana passada quan va dir «Quemé con la suya, quemé con la suya y como no me hará Colonia le irá bien». El problema és que potser al Madrid no n'hi ha prou amb ser tu mateix, també has de fer olor de colònia blanca. Des d'una mirada culer, i aquí t'ho dic amb coneixement de causa, et veig patint coses que nosaltres ja hem viscut. Rodes de premsa eternes, cares llargues a les banquetes, jugadors que tenen molèsties just quan toca córrer una mica més, i aquell moment precís en què passes de ser el projecte a ser el problema. Per acabar, Xavi, només et vull dir una cosa. Si aquesta aventura blanca no surt com esperaves, no passa res. El futbol és llarg, dona moltes voltes, i els entrenadors sempre tornen. Alguns fins i tot tornen millor, o com a mínim amb més experiència i algun cop més assimilat. I si algun dia vols parlar amb algú que ja ha passat per tot això, et puc passar el telèfon d'un tal Xavi Hernández. Ell de pressió, expectatives i projectes que s'acaben abans d'hora en sap un niu. Una abraçada, un culer que avui riu i que dissabte va cantar Xeva i queda atent al Camp Nou, però que en el passat també va quedar sense aire escoltant com ho cantaven a casa teva, al Bernabéu. Molt bé, molt bé. Molt respectuós. Quan ha dit Xavi Hernández de pressió, jo en si depressió era veure un puto partit de Xavi Hernández com a entrenador. Ara que parlem de depressió, un moment abans de passar al següent, és que m'acaba d'arribar una notícia a través de OneFootball, el company José Araoz acaba de fer un article on posa el candidato seria Solari, Xavi Alonso sigue en el ojo de la tormenta. Jo no sé si és que volen fer la bola més gran, no sé si és que volen que Fede Valverde marxi ja directament. Si tu vas a la web del Real Madrid, allà a Contacto, han habilitat un formulari d'envia su currículum i estan tots els putos entrenadors del món allà. De fet, jo crec que l'Àngel podria ser un gran entrenador infiltrat pel Real Madrid. Hòstia, no sé si el veig, Jo no, No? No. Què fa l'Àngel posant a Courtois d'extrem esquerra? I l'únic de punta i... No, quina barbaritat. En tot cas, Edu. Jo crec que aquí podem trucar, que és una persona que sí que s'ha gestionat grans vestuaris i a més el Real Madrid i de fet és l'antecessor directe de Xavi Alonso, és el bo de Carlo Ancelotti, ¿no? Sí. Carleto, ¿tenim per aquí o no? Hola, muy buenas noches. ¿Qué tal? ¿Cómo está, Carleto? Estoy bien, estoy viendo la situación de Xavi Alonso. Creo que se podría hacer mejor, la verdad. Ahir vam parlar amb Carleto també, fent el partit de la Marató de TV3, vam trucar a Carleto també per parlar una mica del Girona i el Llagostera. Deu estar avorrit. Deu estar, home, sí, clar, ya ara no hi ha seleccions. Al final, solo el trabajo de Brasil da mucho tiempo. Estoy fumando bastante más ahora. ¿Fumando? Fumando. ¿Ya no come chicles? Bueno. Carleto, anem a veure això de gestionar un vestuari i els jugadors. Vostè com ho feia? Perquè al final amb vostè els jugadors estaven sempre contents, ¿no? I com ho feia? A ver, con nosotros era muy fácil, era hablar poco, mirar los ojos, dejarlos dormir la siesta tranquilamente. El fútbol es importante, pero la siesta es sagrada. Bueno, no sé, potser s'estan passant amb la migdiada alguns, I alguns tenien alguna cosa concreta, com per exemple s'ha parlat molt de Valverde, no? Oh, Fede, un hombre intenso, un hombre intenso, así que antes de dormir yo le hacía un besito y no lo dejaba dormir sin su peluche. Normalmente era un osito, però quan jugava de lateral era un león. Pues últimament està bastant amb allò. Però és això el que li falla a Xavi, Vull dir, això no... Sí, que no li donen el peluche. I el tema d'egos, perquè clar, estem parlant d'un vestuari i... A ver, con nosotros no lo gestionaba, yo no lo gestionaba, yo solo escuchaba, solo asentía con la cabeza
Y después solo ponía Toni Kroos al medio del campo y que controle al final. Clar, és que clar, tenia Kroos, però, per exemple, vostè creu que Mbappé com a estrella de l'equip mereix algun tracte especial? O vostè ho faria? Después de Vinicius, el mejor jugador del mundo, yo solo decía Kylian. Quina pesadilla en Vinicius, Kylian, fins als collons, Carleto, vostè en Vinicius, Vinicius, el mejor. Sí, el millor del món, el millor del món. No se'n va de ningú, però el millor del món. Yo solo decía, Kylian corre para arriba, él corre, yo sonrío, todo contento. Todo contento. Bueno. I un altre que també està a l'ull de l'huracà, que és Bellingham, perquè Bellingham no sabem què ha passat. Jude solo necesita dos cosas, una libertad y el otro que alguien le diga que es muy, muy bueno. I eso y un plato de pasta también, claro. Doncs mira, no sé, també es parla molt del pare, ja en parlarem un rato d'aquests, Però bé, vostè, així, quan les coses no van bé, tot i fer aquestes rutines, quan les coses no van bé, que creu que quan l'equip juga malament, què hem de fer? Usted no m'ha visto. No sé, ja m'ha aixecat aquí, Tan solo, cara seria, llega arriba y al descanso decir, tranquilo, tranquilo. Siempre funciona, no sé por qué. Però no em dirà que no hi havia cap tàctica, cap secret, cap qüestió... Si el partido se complica, le digo a los jugadores que disfruten. Y al final pelota Modric, pelota Kroos, i Mbappé corre, Vinicius marca. No sé, jo mira, jo no sé ni per què li pregunto per Vinicius, perquè em té fart, però vostè Vinicius, i ara no ho entengui malament, li parla com si fos un fill, sap que no és fill seu, ¿no? Me voy a emocionar al final, me voy a emocionar. Nosotros tenemos una gran relación, yo solo le digo, Vini, tú solo diviértete, y si protesta mucho, yo solo le digo que mañana hay entreno, entonces él se calma. I ara vostè que està retirat ja i ja no és una persona pública, bueno, no està retirat, que collons, vostè és entrenador de Brasil. És entrenador de Brasil. Què està fent ara vostè? Perdoni, Carlo. Què està fent vostè? Com és el dia a dia d'Ancelotti ara? Sense... Sinceramente, ahora yo tomo café por la mañana, bueno, entreno un poco con la selección en caso de que me toque, un poco de siesta, miro partido en caso de que haya, rueda de prensa diciendo que todo está bien y que Vinicius es muy bueno. Otra vez. Y otra vez ja està. Bueno, doncs ja està. Vol acabar... Sí, vostè és molt pesat, Vol acabar amb algun consell per Xavi Alonso? Li vol dir que és el més important d'estar al Madrid? O... Lo más importante es que los jugadores estén felices. Vinicius el mejor jugador del mundo. Hay que hacérselo entender. Sí. Y yo creo que si yo estuviera en el Real Madrid, aquí te voy a dejar el titular. A ver. Si yo estuviera en el Real Madrid iría primero. Bueno... Així m'agrada, donant suport a Xavi Alonso. Yo es que vi que se peleó con Vinicius. Ja. Y con Vinicius no se pelea nadie. Ja. No s'estressi, que vostè està gran i... Me está doliendo el pecho. Vostè està gran, Carreto. Bueno, en fi, moltes gràcies. No sé si n'hem tret res massa clar de tot plegat, però gràcies Carreto, com sempre. És Ancelotti. És lo de sempre, és un tio molt... No sé... A mi m'ha sobtat lo de Valverde, Però Carleto i Brasil són dos conceptes que sempre... Lo del petonet. Lo del petonet i el peluig m'ha sobtat. A mi lo del lleó m'ha sorprès. No, ara entenc lo del pajarito, igual per això mai serà el con ni res. Jo pensava que dormia amb un peluche que era un pajarito. Sí, crec que es diu Baena, el peluche. L'apreta molt fort perquè enfada. No sé, al final Ancelotti ha sapigut portar una altra cosa no, però portar el vestuari n'ha sapigut. La Lídia sempre diu, no sé si jo no he pensat mai, diu que no li sembla italià, que li sembla rus. Vosaltres us ha passat mai això o no? Quan ho faig jo o quan ho fa Ancelotti? Que el fas tu? Ets tu? Perdona, m'he equivocat. L'Ancelotti, de veritat, ella diu que li sembla rus. Sí, potser, una mica sí. Bueno, perquè té un to de veu. És veritat que no té aquesta cosa així italiana, no sé. Sí, pot ser. En tot cas, abans de passar amb la màquina del temps, la secció preferida de l'Edu Díaz, hem de parlar d'un partit que n'hem parlat abans una mica, i és que tenim el pre-Villarreal-Barça. És molt important aquest partit, sincerament. El Barça, si guanya en el camp del Villarreal, posa més pressió al Madrid i, sobretot, com a totes les lligues, et deixes, et treus de sobre un camp fotut, i en un futur doncs, és un partit que t'atreus de sobre. I t'allunyes un equip que està en tercera posició i que està això, no podem desprestigiar el Villarreal, que sembla que no, però està allà. A veure, a mi em perdonareu i el que tu vulguis, Ai. 2 punts. Sí. El Villarreal és un equip que anirà caiguent pel seu propi pes. O sigui, per exemple, a Champions ja s'està veient que el Villarreal és un bon equip, però no és un equip fet per la Champions. Bueno, ja però creus que quedarà tercer? Sí, jo crec que quedarà tercer per davant de l'Atlético. Sempre i quan l'Atlético no agafi
una posició per lluitar a la Lliga. Doncs mira, ja que parlem d'aquest partit del Barça, fa molt que no ho fem, i ho podríem fer així, una ronda ràpida mentre l'Edu es prepara la secció, i és que podríem fer una mena de porra, perquè a més és un partit vistós, crec que tots direm que serà un partit de gols, perquè Villarreal-Barça et sona ja 3-3 mínim. Sí. Fa temps que no fem una porra. Podríem fer una porra ràpida, per tant, si vols, Àlex, començar, a veure què creus. 2-2. 2-2. 1-4. Collons. Quina ànima. Estàs parlant de que és un bon equip i ara m'ha Bueno, però el Barça farà un molt bon partit, jugarà Pedri majestuosament bé i doblet de Lamine. Però tu estàs dient que No, el Villarreal igual de Ferran. Escuchamos, escuchamos, pero no juzgamos. No, però un moment, ell ha començat parlant del Villarreal, el Barça dient que el Villarreal que no sé què. I diu 2-2. No, perquè és un equip que ve en una bona dinàmica en quant a la Lliga. Però jo dic, o sigui, jo em refereixo a quan vosaltres dieu que és que no el podem menospreciar perquè estan allà. Jo crec que ens poden rascar una victòria, un empat per l'estat de forma que tenen, però que no l'aguantaran. Vale. Jo crec que igual. Edu, va. 1-3. Jo diré 3-4. Collons. Amb remuntada, no? Amb remuntada. Comencem 3-1. 0-3. Ai, 0-0. No, jo diré 1-2. 1-2, va. Veig que tothom ha tirat la de ambos marquen, no? Sí. Crec que... Home, algun te fotran. Veient la defensa del Barça, tio. L'ambos marquen es paga a 1-0-1, segurament. Per cert, ja vau rajar, del tema és que no he pogut escoltar el programa passada. Vau rajar, del tema de que enviem el nostre central que deu cobrar no sé quants milions a Israel a fer un tractament religiós. I vam riure una mica. No, jo crec que se li ha de donar temps. Se l'ha de deixar. Suspensió de sou fins que... No pots apretar una persona que està patint com està patint. Jo també estic d'acord amb això, però crec que s'ha de posar en tractament mèdic, no en tractament religiós, tio. Ho estarà fent... Cadascú té els seus... Jo crec que el tractament mèdic el té assegurat. A part, jo crec que això deu ser una més a més. Espero, també us ho dic. Home, jo crec que sí, o sigui, els metges del Barça i tot, segur que està en bones mans. Segur. A part de que ell, aquest temps de baixa, hagi volgut anar a un lloc on se senti còmode, on sent que pot desconnectar, etc. Igual això accelera el procés. El que sí que estic molt d'acord és el que deia ell, crec que ho vas dir tu el programa passat, que jo crec que l'haurien de deixar en pau. O sigui, una persona que ha patat per un tema mental i que es decideix aïllar, no pot ser que li estiguin fent fotos a l'hotel, mira, està aquí i que diguin, ara Araujo està aquí, ara està allà. Jo crec que se li ha de donar... El que necessita és deixar d'aparèixer d'això i quan estigui bé ja tornarà. I més que en aquest món en el que vivim últimament, la salut mental crec que és de les coses més importants i de les que més es parla i més es treballa. I a més, parlant d'aquest tema, si hi ha una cosa positiva i negativa al mateix temps és que el futbol no té memòria. Tu pots fer un hat-trick, mira, de fet aquí ens passa amb Ferran sempre, cada setmana, igual una setmana ho fa bé. Ferran, estem ja a l'esquizofrènia tertuliana, sí que, fora es queda. Sí que Araujo ha quedat en moments de la història pel Barça molt negatius, però és que amb Eric Garcia tothom pensava que no hi hauria final i mira, al final se'n va sortir i ara tots l'estimem com si fos familiar nostre. Eric Garcia, que jo el volia, però... De fet, en Saba, aquí el veiem, que no n'ha parlat gaire del tema, però Saba era el hater número 1 d'Eric Garcia. És que Eric Garcia, abans de la seva sessió al Girona, era un jugador que havia arribat al Barça... Com el descriuries? Recordo molts penals en el grup que Saba... Descriu a Eric Garcia amb una paraula... Sense faltar el respecte. No, jo ja sé per on anirà. Te tirarà algun nom d'un animal o alguna cosa així. Vull que descriguis a Eric Garcia amb una paraula, l'Eric d'abans d'anar al Girona. Era una paralta, aquell tio. Una paralta? Sí, una merda així d'alta. Jo crec que s'hauria de deixar la màscara aquesta fins a final de temporada. Però i ara una paraula per Eric Garcia a dia d'avui? Una paraula per Eric Garcia a dia d'avui? Així tenim el clip ja. El capità. El capità, m'agrada, molt bé. Estàs d'acord que s'ha de quedar la màscara fins a final de temporada o no? Sí, saps què? Eric Garcia pot fer el que vulgui ara ja. És que per mi és top 3 de la plantilla aquest any. I en quant a actitud és que és increïble. Jo tiraré una cosa al teu favor, i és que és de savis recapacitar, i tu has recapacitat, i ara dius que Eric és un dels millors, per tant jo estic content. Està dient al mateix moment diu que... També t'he dit que espero que d'aquí 2 setmanes, quan falli un passe, no diguis és malíssim. I espero que algun dia diguis que Henry és millor que en Leao, però bueno, en fi. Epa! No això ja encara... Bé, ara que parlàvem de la defensa del Barça, justament aquesta setmana s'han actualitzat els valors de mercat, i ara, Edu, et deixo amb
el teu... És que hi ha gent que es prepara les coses, saps? No entra cada dia a Transfer Market aquí en directe a veure què troba. M'ho havia mirat, no? Volia destacar que Ronald Araujo, que estàvem parlant d'ell, han baixat 10 milions el valor i està a 25. M'ha semblat lògic. 25 s'afirma. Qui m'ho paga? Si 25 ha valgut el viatge. Eric Garcia, només li han pujat 5 milions i està a 5. Ha renovat, no ho hem dit. I ha renovat fins 2031. Està a 35, has dit que està a 5. Està a 30. Vale. I després el nostre gran amic Gerard Martín li han pujat també 8 milionets i ara està a 20 milions. Molt bé. Van pujant, la resta de valors... Aquí l'estem. A quan està Gerard Martín? A 20. Gerard Martín ens representa. Jo deixaria de mirar Transfer Market. De fet, la resta de valors, millor no ho dic perquè... No Gerard Martín i tothom el ven, No han baixat els jugadors del Madrid com els haurien d'haver. Però està molt ràpid, De fet, te'n donen 8 i encara t'ho penses. No, per avui no el ven. Hòstia, no, tio. Jo sempre Jo confio en aquest nano, Sí. Mira que al principi... Jo l'operaria les orelles perquè si les tingués més cap a darrere podria córrer més. Això li frena. O sigui, no donarà temps. Ha dit dues coses... Va jugar. Deixem-ho estar, Edu, ara això li frena. Passa la màquina del temps. El que estem frenant és la màquina del temps, a veure si ens endavant la intro. Estàs comparant. La màquina del temps. Edu, no pots parlar sobre les intros, tio. No, però se sent això. Això és de primer de ràdio. Enric, se sent les intros? Bueno, doncs tu, escolta'm, a mi se m'està acusant aquí de racista per les orelles. Doncs no, tio, si tens orelles i t'està afectant el teu rendiment professional, t'has d'operar. Vinga, màquina del temps, que si no... Va, accelera el temps. Vam veure l'altre dia, ahir, de fet, vam veure com Vinícius es feia una abraçada amb Xavi Alonso. N'hem parlat de moltes vegades i sembla que és una reconciliació que hi ha hagut aquí, o que almenys s'ha escenificat, i hem dit, va, doncs anem a parlar avui de grans reconciliacions en el món de l'esport, vale? En general. Començarem Messi i Luis Enrique. La recordo. Us en recordeu, a temporada 2014-2015, Luis Enrique arriba al Barça i arriba doncs, amb una idea clara de dir aquí no hi ha privilegis, tothom és igual, tothom ha de córrer. Messi, que bueno, ve d'una temporada estranya, va tenir lesions i tal, i tot això culmina en un partit, en el famós partit de Noeta, on Messi no és titular, no? I això, doncs, el Barça ja és una declaració de guerra, els rumors exploten, es comença a dir que no es parlen, que Messi està enfadat i que el vestuari doncs està dividit. Recordem que Sant Messi està al seu pic, diguéssim, de forma. La premsa parla de ruptura total i el que passa realment no és tant una baralla, sinó sembla ser un xoc de poder, una lluita de poder dins el vestuari per veure aquí ja sabeu que Luis Enrique és molt cacrós, Messi crec que no ho és tant. Luis Enrique els té molt ben posats. I Luis Enrique el que fa no és demanar perdó públicament, sinó que adapta l'equip a Messi, torna a moure Messi a la dreta, que havia jugat al centre amb Guardiola, i construeix l'equip al seu voltant, no? I des de, té la MSN que vulguis que no, doncs... I guanyem el triplet. Ajuda, això, exacte. Doncs això acaba amb un triplet i una de les millors temporades de la història del Barça. No hi ha abraçades entremig, però sí que hi ha respecte, i això doncs és important. Una que vull fer abans de que no sé si tenim molt de temps, bueno, Kobe i Shaquille O'Neal. Kobe. Kobe Bryant. No, perquè ho he llegit i he llegit Kobe. Vissel Kobe ha llegit, l'equip d'Iniesta. Shaquille O'Neal i Kobe Bryant eren dos superestrelles que van coincidir, com sabeu tots, en els Angeles Lakers, però s'odiaven tot i guanyar els partits, i el problema és que això doncs, va repercutir en el vestuari. Shaq era el rei del vestidor, bromista, carismàtic, dominant físicament. Jo crec que no és que fos graciós. És que com no t'arriguis de la seva broma, però fa pinta ser un tio graciós. Sí. Com tu. Com jo. I Kobe era doncs el contrari, obsessiu, solitari, entrenar a les 5 del matí, competint contra tothom, vale? No era un problema d'ego, també era un problema d'ego, però no era un problema principal d'ego, sinó d'entendre diferent la vida, no? I Shaq, per exemple, m'ha fet molta gràcia unes declaracions, ell deia que Kobe Bryant era un egoista i Kobe li deia que era un mandrós, no? I Kobe va dir una frase que diu: si Shaq s'entrenés com jo, guanyaríem 10 anells, no? I Shaquille O'Neal li va respondre: si Kobe passés la pilota ja en tindríem quasi 10. Per tant, Déu-n'hi-do la bulla que hi havia.
però vaja, llavors és veritat que durant anys van separar-se i llavors van continuar tirant-se pollites per entrevistes, però finalment doncs Shaq va acabar reconeixent que Kobe el feia millor i Kobe va admetre que sense Shaq no haurien guanyat tant i de fet el dia que Kobe es retira, Shaquille O'Neal diu no ens estimàvem però ens respectàvem i això ho era tot, i llavors és cert que quan sabeu tots on Kobe va morir doncs Shaquille O'Neal va quedar devastat. Aquí hi ha una reconciliació, potser no esportiva però sí humana, i penso que està. Jo de fet penso que no hi ha res més maco que fer les paus. Bueno, sí, compartir els dilluns amb vosaltres. Una setmana més a l'Elàstica. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies, macos. T'ha posat romàntic per Nadal.